us sembla, comencem? Qui fa la primera pregunta? Bona nit, Rubi, i enhorabona. Mira, com n'era d'important aconseguir aquesta victòria després de la ratxa que portàveu? Bueno, a veure, la ratxa és més un tema de fora que de dintre. Nosaltres estem treballant al màxim cada dia i ja ho he explicat molts cops. Penso que el dia de l'Hèrcules vam mereixer molt més i hem jugat molts partits fora de casa, és molt complicat guanyar fora de casa. Crec que aquesta setmana de moment n'hi ha una de victòria fora de casa. I l'únic que, bueno, que òbviament vas cada vegada se't van retallant punts i tot això i et crea una mica d'angoixa, però nosaltres estàvem tranquils perquè estem molt convençuts de que estem treballant molt bé. Ens va bé, tot i que per mi avui és un dia trist. Vull dir, a mi estem content, òbviament, perquè hem guanyat, però perdre un jugador de creuats amb una temporada excel·lent que estava fent, ostres, per nosaltres és un dia fotut. Rubi, tu torneu a ser tercers, tot i patir, suposo que a part d'aquesta lesió de Benja, avui ha sortit bé. Sí, home, si no es pateix, pues, òbviament seríem el Barça o el Madrid. Nosaltres som el Girona i, òbviament, per guanyar partits tenim que patir. Ja ho he anat dient tot l'any, que aquest equip juga molt bé a futbol al Còrdoba i que ho ha demostrat a estones. I, com tu dius, llàstima del tema del Benja, perquè per mi és el que una mica ens ha deixat una mica tots tocats. En relacionat amb això que dius de Benja, us podríeu plantejar fer un fitxatge? No sabem encara, no ho hem valorat. Ara estem preocupats per ell, per confirmar el diagnòstic, tot i que dos metges molt capacitats diuen el mateix, per tant suposo que no hi haurà dubte en quant al creuat. I és una cosa tan recent que ningú hem pensat. Vull dir, el que sí que tenim, i ho he dit moltes vegades, és molta confiança amb el Toro, amb el Jon Vélez, i si, bueno, si s'ha de fer un fitxatge o no ja es valorarà, però estic molt tranquil en quant a aquesta posició, perquè precisament és la que millor coberta teníem. Teníem tres jugadors per un puesto. Sí, la segona part ells han apretat, han fet dos pilotes al pal, vosaltres a la primera part també heu fet una. No s'aconseguia arribar a aquell contracop, no? Que sentenciés el partit abans del 90, no? Que potser era el que buscàveu. Sí, a veure, del Girona, òbviament, en quant a tenir la pilota, el que menys ens pot haver agradat és l'última mitja hora, o els últims 25 minuts. El Girona no ha tingut la pilota, ha jugat tot directe, ha esperat aquest contraatac que no arribava, com tu bé dius, però és que crec que era el dia que teníem que guanyar així, perquè degut a l'estat físic d'alguns jugadors que teníem al camp, si haguéssim volgut jugar-ho tot, ens haguéssim ficat avui, jo crec que amb aquest rival tàcticament, que és bastant complet també i pressiona molt bé, ens haguéssim complicat la vida. La llàstima, sobretot aquell control del Jandro, que era l'ocasió clara de fer el 2-0 i ha sigut abans de les dues ocasions. Allà podíem haver matat el partit, se li ha anat el control, però bueno, per altra banda jo crec que hem lluitat moltíssim, ens hem juntat tots allà darrere i bueno, ha sigut passar aquestes dues ocasions i intentar que passés el temps. Al final han sigut dues ocasions. Digues. Sí. Home, jo tornava a la titularitat, no sé com l'has vist, un pèl nerviós potser? O... No, que va, excel·lent, ens ha salvat a la pilota que ha anat a... El que passa que, a veure, tots hem de saber quines són les virtuts i les no virtuts que dels jugadors que tenim. En Dani Mayo no és un excel·lent jugador amb la pilota als peus, però com nosaltres l'obliguem a jugar, doncs és normal que en algun moment donat ell ho pugui passar malament i ho intenta. Jo crec que el que s'ha d'elogiar és que ho intenta. Però en canvi sota pals ja ho heu vist, un mà a la primera part que ell l'ha tret i després la pilota del xut de Renella, que era un xut que anava a l'escaire, que ens ajuda moltíssim. Jo molt content per la seva actuació. No sé si tenies previst que Moisés Hurtado, que avui ha jugat d'inici, jugués 90 minuts o ha sigut forçat per les lesions? Ha sigut forçat, ha sigut forçat. El Moisés ha acabat molt cansat. I la idea pues, era una mica donar aire fresc al mig del camp. Ja ho hem fet una mica amb Felipe i per això hem tirat a Jandro a l'esquerra, perquè per lo menos algú de dintre estigués una mica fresc per acabar els partits i alhora amb Felipe pues, tenir-lo més a prop del Toro per acompanyar-lo una mica quan jugàvem a buscar el Toro. Però ha sigut impossible, al David se li han pujat els bessons i els canvis han sigut forçats. Amb això que deies d'en Mayo, sí? Hem d'entendre que l'altre dia va ser excepcional i que Mayo seguirà sent el porter titular. A veure, en Dani Mayo ja sabia el dia que no va jugar a Les Palmes que avui jugaria. I l'Isaac sabia que encara que jugava a Les Palmes, avui jugaria el Dani Mayo.
Nosaltres anem setmana a setmana, però si jo et dic que de l'actuació d'avui estic molt content, doncs el normal és que la setmana que ve segueixi. Hem de veure els entrenaments, però això és el normal. Però més enllà no m'ho plantejo. No, intento mirar-ho cada setmana en funció del que crec que necessita l'equip. Eh? Sí? Estem? Merci. Vinga, bona tarda.